Els aliments funcionals són els que porten algun compost afegit per a prevenir malalties o millorar la regulació del metabolisme. Per exemple, els rics en calci o per a regular el colesterol. Per a ser considerats funcionals, han de ser autoritzats per l'Autoritat Europea de Seguretat Alimentària. En un futur de ciència-ficció o no, aquests i altres aliments duran un codi de barres associat al nostre genoma i a la nostra fitxa mèdica. Així, sabrem quan són convenients. És el camí a les dietes personalitzades. Hi havia un metge grec que vivia a l'època romana, al segle II abans de Crist, que és pare de la medicina moderna. I ell deia, si alguna cosa no es cura amb el vi, doneu-li una medicina. Sabien ja els grecs, per tant els romans, d'això ve de la cultura grega, que a través dels aliments es podia ajudar a prevenir o a solucionar l'aparició o la presència d'algunes patologies. Lluís Maria Arola és president del Consell Català de Recerca i Innovació de la Generalitat i director del Centre Tecnològic en Nutrició i Salut. Coordina el grup de Nutrigenòmica de la Universitat Rovira i Virgili. Cada vegada vivim més anys i ens hem de cuidar més. Els aliments funcionals, com les llets enriquides amb calci o que redueixen el colesterol, ajuden a millorar el nostre benestar. Els aliments funcionals, però, no poden suplir l'efecte d'un medicament quan patim una dolència i el seu consum ha d'estar recomanat per un especialista. Però estem parlant d'aliments, no de fàrmacs. Per tant, ajuden a la prevenció de la patologia i per tant s'han de consumir en èpoques on les patologies comencen. Per exemple, quan tu prens un producte funcional pel colesterol, l'has de prendre quan tens els nivells de colesterol una mica elevats. Si els tens molt elevats, necessàriament has de recórrer a un fàrmac. Un aliment funcional no té cap mena d'efecte positiu per a aquelles persones que no el necessiten, però el reclam de saludable ens anima a consumir-lo. Per ser-ho, un aliment funcional ha de demostrar científicament que aporta benefici a una o més parts de l'organisme. Ha de reduir el risc de malaltia i millorar l'estat de salut dels qui el prenen. L'Autoritat Europea en Seguretat Alimentària, l'EFSA, és qui atorga als productes el títol d'aliment funcional. Moltes de les coses que estan als discursos dels aliments com a saludables no han passat el control de l'EFSA encara i, per tant, el seu rigor pot ser que sigui cert, pot ser que no, però en tot cas no està demostrat per l'EFSA. Quan ho està, és evident perquè l'EFSA ho diu, senzillament ho diu a l'etiqueta i no hi ha cap discussió. Ara per ara, els aliments funcionals ens ajuden a prevenir malalties, però en el futur es tendirà a personalitzar la dieta segons les característiques genètiques de cada individu. El coneixement del genoma humà permetrà saber quins aliments hem de menjar a fi d'evitar possibles malalties que estan programades en el nostre ADN. Jo imagino que d'aquí un temps en els supermercats hi entrarem amb un codi de barres que portarà el nostre genoma, cada vegada és més senzill i econòmic de fer, i sabrem, avui encara no ho sabem del tot, quins són els productes que hem de comprar d'acord amb el nostre genoma per construir uns aliments que siguin el més recomanables possibles per a la nostra correcta alimentació.